El BIS Barcelona aquest any, la principal novetat és que no és només per emprenedors, sinó que vam començar ja fa uns anys a tenir públic pimes i aquest any, juntament amb el comitè promotor, s'ha afegit PIMEC i, per tant, tenim serveis pel públic pimes i serveis pel públic emprenedor. Què significa? Home, és un gran dia de celebració, d'alguna manera, de tot l'ecosistema emprenedor. I aquí tothom que vingui pot trobar tots els serveis que hi ha a la ciutat i als voltants durant tot l'any, però de forma concentrada. He acabat gestió comercial i màrqueting, que allò que ens va contactar amb BIS Barcelona, que feien aquest event, que hi havia el talent group, el networking, i que hi havia persones que busquen el nostre perfil. Hem fet una xerrada, unes explicacions, després hem tingut les entrevistes, i a les entrevistes pues, ens han dit consells que teníem que dir, com dir-ho, actitud, una mica de tot, i després saber també vens una mica bé. Jo la veritat és que ho recomanaria, t'has de moure a llocs com aquest, perquè és una oportunitat perquè les empreses et coneguin i puguin almenys veure la teva formació amb el teu currículum. Hemos hecho desde poner anuncios y recibir miles de currículums donde tú buscas uno de los requisitos y al final tienes que leerte muchos currículums porque no encuentras esos requisitos, pero has invertido el tiempo. Con lo cual aquí, pues ahora mismo tienes ya la criba de los currículums hecha. En una hora y media has visto muchas personas y puedes seleccionar algunas, ¿no? Es rápido, se ha ahorrado mucho tiempo para mí. Creo que puedo sacar a alguien interesante de todos los currículums presentados. A vegades quan busques algú no saps molt bé com fer-ho. Aquí vaig dir, mira, és l'ocasió per també jo posar-me en una estructura que m'organitzin i que pugui trobar una persona també una mica avalada per aquesta estructura que és Barcelona Activa, no? Per mi és el tercer any que estic en aquest event, en el mercat de finançament del BIS Barcelona, i la veritat és que aquest any sí que he notat que hi ha com un salt qualitatiu de nivell de les startups que s'han presentat. És una sessió de 4 hores, he vist unes 22 startups, jo diria que 4 o 5 passaran a següents converses més endavant. És la primera vegada que hem vingut al mercat de finançament. Ho hem trobat molt interessant, hem conegut molta gent. Realment no tens temps d'aprofundir perquè són 5 minuts d'entrevista, però sí de tenir un intercanvi d'impressions i veure que la gent li pot interessar el teu producte. En el nostre cas hem tingut un feedback molt positiu. És emocionant i és molt eficient. I cada 5 minuts sento una idea nova, projectes doncs, que penso que són fantàstics perquè són molt escalables, tenen grans oportunitats d'inversió. Fa il·lusió veure doncs, aquests projectes que van creixent i de pensar que els nostres inversors es podran enamorar d'ells. La sinergia és molt positiva perquè sobretot posa en contacte tant clients amb proveïdors i especialment posa en contacte gent molt solvent del teixit productiu de Barcelona i facilita molt emprendre certs tipus de projectes per a empreses ja consolidades. El meu projecte, al final, és resolució de conflictes. Nosaltres resolem conflictes a l'espai públic a través de l'art. Quan arribes en el programa, tots arribem amb diferents fases. Hi ha alguns que només és una idea, hi ha altres que potser ja tenim un producte que no el coneixem perquè anem fent coses. Llavors, és una mica, el que almenys m'ha ajudat a mi és una mica a ficar ordre al gran desordre que jo tenia. No? Fas moltes coses, tens moltes idees, però al final has d'aconseguir saber què és rentable i saber què no és rentable, al final per valorar-ho.